el mimbre lo reproducimos para ser vividores por muchas razones. Animales, humanos, seres que cantamos, personas que nacen con piernas y manos, llegamos, tocamos y después miramos. El grup Delinqüentes ha aixecat una gran expectació en la seva actuació a l'embarràquet de Figueres, mobilitzant milers de seguidors d'arreu de Catalunya. La pluja ha amenaçat la celebració del concert, que ha començat pocs minuts després de la mitjanit. Ni l'aigua ni el fang han impedit que el públic cantés i piqués de mans al llarg de les gairebé dues hores que ha durat el recital. Sigue por mi camino y no te bajes del bordillo. Llegó la primavera con el canto. El grup no s'ha oblidat dels seus èxits més importants, com La primavera trompetera, Somos o A la luz del Lorenzo. La comunió del grup andalús amb el públic ha estat total, fins al punt que el cantant El Canijo ha decidit navegar per sobre d'un mar de braços. En aquesta segona jornada de l'embarràquet, enmarcada per la pluja, s'ha hagut de suspendre l'actuació dels Sanjays, participants del concurs Joan Traiter. La festa l'ha complementada el grup d'Electric Rumba Sota Zero.